El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica, el NACTEC, vol consolidar-se com a museu sostenible i millorar la relació amb els diversos grups d'interès amb els que es relaciona. Per això ha elaborat un pla d'actuacions de responsabilitat social per als propers 2 anys. Aquest pla defineix més de 125 accions en les vessants econòmica, mediambientals i socials en què hi han participat agents com les administracions, proveïdors, visitants i usuaris. Algunes de les accions destacades que es preveuen són la participació en programes mediambientals, la implementació de clàusules socials en els contractes administratius, l'eficiència i estalvi energètic i la creació de projectes participatius de recerca. La presentació d'aquest pla d'actuacions de responsabilitat s'ha fet a l'auditori del NACTEC, en la que el seu director, Jaume Pere Arnau, ha recordat que els museus no s'han de limitar a conservar i difondre el patrimoni. És a dir, la finalitat dels museus del segle XXI és la que ja tenien en l'origen, que és gestionar, conservar i difondre les col·leccions. I això és innegociable. Però hem de fer molt més que això. Si només fem això, passem a ser una organització prescindible. I hem de ser una organització imprescindible socialment. Per tant, els museus han de fer molt més que el que mentalment la societat pensa que fa els museus. Hem d'anar molt més enllà del que la llei de museus ens marca i la normativa de museus ens marca. A banda, el Museu de la Ciència i de la Tècnica també ha donat a conèixer la memòria 2021, el Pla d'Actuació 2022 i el Pla d'Accessibilitat. Aquest any el museu preveu engegar els projectes de difusió Canal NACTEC i NACTEC Track, crear la càtedra de Patrimoni Científic, Tècnic i Industrial i executar el projecte de climatització de l'edifici del museu, entre d'altres.